Hola, mireu, per fer una corona per la porta necessitaríem aquest material, canyes de presseguer, tendretes, que les puguem doblegar, un aro de filferro, aquest aro de filferro que ens guiarà per fer la rodona, cordill, decoracions al gust, pinyes, verd, i una silicona calenta per enganxar-ho, si no un pegamento, i una mica al vostre gust. Comencem. Començo un altre del filferro i donem forma i ja podem començar. Primer s'us anirà deformant el filferro, però ja l'anireu adreçant. Veieu? Vale. Aquí, si el tronc domina massa, el tallem, val? El que tenim més, tallarem les parts més gruixudes, i les parts més primes es poden encargolar més bé. Després tot això que s'obri aquí ho tallem, Aquí començaríem un altre. Un agafa l'altre i anem girant, Si hi ha un extrem que domina massa, com ara aquest, tallem. Anirem donant forma, no patiu. Mireu, anem entrecargolant, entre el filferro i les altres branques, anem entrecargolant així, i ho podem anar lligant amb el filferro, amb el cordill. Després ja veureu que ja ho polirem tot això, Anirem posant branques i branques, i tots els caps que ens sobrin i això ja ho anirem polint. En tenim acabat un, comencem un altre, i anem cargolant com si féssim el vímec d'abans, veieu? Després ho lligarem amb cordills, ho anirem entrellaçant tot. Anirem omplint fins a fer la forma que ens agradi. Aquesta, per exemple, si el tronc ja és una mica sec, doncs el posem més... La part més tendra us anirà més bé. Com que queden les puntes més sortides, passo un cordillet, i així ens quedarà més. Veieu, aquí també, més ben agafat. Ara aquest el tallaré una mica, perquè em domina. Veieu? I tot es va posant al seu lloc. Vinga, un altre. Més o menys ens podria quedar així. Si el voleu decorar, omplir més, l'ompliu més. Anem posant branques i a partir d'aquí ja començaríem la decoració. Amb la silicona vaig enganxant el verd, Mireu, és molt fàcil. És una pistoleta que s'endolla i s'enganxa. I no cau, Us prometo que no cau. Ens ha caigut ara una pinya, doncs mira, l'enganxem aquí. I així, amb tots els elements que hi vulguem posar. He posat aquest llaç aquí a la part de dalt. I ara anirem posant una mica més de verd, per aquí. I ara hi posarem una mica de vermell, per exemple per aquí també. Bé, i aquesta podria ser una, més o menys acabada. Si us agrada més plena, doncs hi podríeu posar una altra cosa aquí baix, però jo ja la trobo bé així. I ara en faré una altra i així veureu dos models. Bueno, i aquesta podria ser un altre tipus. Això al gust de cadascú, Cadascú ha de desenvolupar la seva creativitat. Vinga, espero que us hagi agradat
i que tinguem bones festes.